fonema z. S. El vent fa sh. Ara vosaltres. La serp fa s. A veure vosaltres. I quan tenim que callar, què fem? Shhh. A veure vosaltres. Repetim. Sí. Llegim el fonema S en posició inicial. Sa, se, si, so, su. As, es, is, os, us. Vosaltres? Sal. Sol. Serp. Sabó. Sí. Son. Sac. Stop. Sambori. Síndria. Llegim el fonema z en posició intermitja. Asa, ese, isi, oso, usu. Molt bé. Casa. Raspall. Castell. Castanya. Esponja. Esquirol. Espasa. Discoteca. Mosca. Estufa. Escola. Llegim el fonema z en posició final. Sas, ses, sis, sos, sus. Ara vosaltres. Autobús. Mobles. Dos. Divendres. Nas. Mes.
llapis, sabates, gos, ulleres, llegim el fonema S en posició mitja. Bressol, pallasso, classe, carabassa, dèsset, pissarra, tassa, metgessa, bossa, carnisseria, passejar, llegim el fonema Z en posició inicial. Zebra, zoo, seta, zero, zapping, sigui saga, zodiac, cinc,